Hola. En Tomàs fa 5 mesos que va patir una lesió medul·lar. Un dels problemes que se'n deriven és la pèrdua de la mobilitat a la zona abdominal, fet que impedeix controlar l'evacuació. És per això que, a més de seguir una dieta equilibrada, rep massatges a la zona que l'ajuden a realitzar el procés. La descripció del massatge és fer el recorregut de tot l'intestí gruixut, ascendent, transversal i descendent, per intentar moure el tracte intestinal. Allà la gent veu que no camina, que va en cadira, però un tema tan íntim i tan normal per tots nosaltres, com és l'evacuació, queda poc resolt a dia d'avui, ja sigui, no sigui per fàrmacs o d'això. I aquest fet, el massatge colomesfàcic o massatge abdominal, és una de les coses que està descrit per l'evidència científica de que facilita una bona evacuació, un bon ritme i, per tant, una bona salut d'aquestes persones. La verdad que a partir de la lesión pues tenemos problemas para evacuar y a raíz de, pues, de estos masajes pues tenemos más facilidad para evacuar y todo esto. Des de l'empresa Usmima, sorgida de D-Health Barcelona, un programa per innovar en salut, es va observar aquesta necessitat i els seus membres han ideat un cinturó abdominal que automatitza aquest moviment. Una solució no invasiva, no farmacològica i sense efectes adversos, que ha estat mereixedora del Premi Bioemprenedor 21. No és per falta de bones idees, és per falta de saber incorporar-ho en un sistema de negocios, ¿no? Y es el punto fuerte donde Barcelona Activa nos ayuda para entender qué puntos son clave para que nuestro proyecto tenga éxito. S'espera que el dispositiu surti al mercat d'aquí un any i que ajudi a millorar la salut de persones que pateixen lesions similars a les d'en Tomàs.